Hola, benvinguts al programa. Soc en Quique. Escolta, estem ara mateix a la plaça Mercat de Canet de Mar. Avui, que tot això va passar un dia molt fabulós a Canet de Mar. Primer, que tenim avui, estem en aquest moment, anem a veure una miqueta de Coca-Cola aquí i parlant amb la gent de coneguts d'aquest poble de Canet de Mar. Un bon sistema de, si vols anar a comprar, si vols anar a fer una correlació de quan antiguament a la plaça Mercat de Canet, que hi havia diferents paradetes i diferents nivells, és molt important. Escolta les programacions de Quique, d'aquest programa de Canet. Sí, bueno, que avui hem de dir una cosa molt important. Avui estem parlant una miqueta de sistemes de marcar restaurants de Canet de Mar. Tot això és de la base de fer un bon programa de diferent manera de ser. La ràdio de la comunicació, la TVV, Futbol Sal del Quique, és una programació en directe, una programació exquisita per la base, per informació esportivament. El Futbol Sala Canet aquesta setmana, avui juguem a Pineda Mar, un partit interessant perquè el Canet Futbol Sala s'hi podem pujar a preferent. Això vol dir a preferent, jugaria contra el Barça, jugaria diferents equips molt bons, que espero que tinguin aquestes bones notícies aquesta setmaneta donarem. Que el Canet Futbol Sala sènior, el sènior ja sabeu, el sènior a pujar de categoria segona B nacional espanyola. Jugarem a les Illes Mallorques, irem a Mallorca, irem a València, passarem els dies allà per jugar el partit i per guanyar el partit. Al Canet Futbol Sala sempre tenim bons equips i bon sistema de fer un bon sistema esportiu. Primera fase, la ràdio de la comunicació de tu i sempre per UTV que tinc, que vulgui parlar, destacar, sentir frases, sentir entrevistes i tot això per UTV, per Instagram. Instagram és molt important i és molt important sentir els veus, els nostres col·laboradors, entitats esportius de Canet de Mar. Bueno, que estem... Avui que anem a parlar una miqueta d'això. Avui estem a la plaça Mercat de Canet. Setmana que ve ja m'ho t'apuesto. Esteu sentit de... Si vols comprar, si vols sentir compres, si vols valorar les teves compres, si vols anar al bar de la plaça Mercat de Canet de Mar municipal, ja saps, vine a la plaça Mercat i teniu tapes, teniu de tot. Vine, celebrarem coses, fan dia de tapa, cada 15 dies, fan coses molt bones per a viure, per a créixer, per a tenir un valor del nostre poble de Canet. Canet de Mar, un poble de mar i muntanya. Una muntanya preciosa, con la creu, i es veu Barcelona i tot, si està neta al cel. També que tot això és la base de descobrir moltes coses. Primera, moltes gràcies. Descobrir tenim una platja de la costa preciosa. Tenim Canet de Mar molt maco. Una cosa també, tenim i valorem molt a l'esport, entitats esportius. Tenim el Futbol Sala des de 1982. Tenim el Canet Futbol Club des de 1919, que està fundat i ara complirà el dia 25 104 anys. 104 anys complirà el Canet Futbol Club. He estat jo 37 anys al Canet Futbol Club i m'encantava i me passava pipa. I entrenava, me cuidava el camp, destacava molt bé i era l'escut del poble, era l'escut del Canet del futbol. He conegut grans entrenadors de bona qualitat, he conegut gent molt, molt important en el món del futbol. Entrenadors, jugadors, entitats esportius, clubs, les persones, diferents
capitals, províncies del món, esportiu europeu, el món, espanyol, català i de tot. Perquè el futbol i com el futbol sala és molt important destacar bé. Primer, fase. La primera fase vull dir que sempre dic a les meves programacions convé un nou pavelló d'instal·lació esportiva que aniria a la zona industrial, que espero que comencin les obres, que espero la il·lusió de cada dia que els nanos, aquestes nenes que juguen, que fan, que marquen, que juguen, que defensen, que el titular és un nou pavelló, estaria bé. El titular és defensar l'escut, els nostres clubs, destacar bé la qualitat, viure a Canet de Mar i també la bona qualitat. Com feia Ràdio Canet, he estat 19 anys a Ràdio Canet, feia programació, destacava del planter, el planter que feia entrevistes al bàsquet, tenis taula, al billar, al futbol sala, que vaig fer una entrevista en Rubi Ventura també, que va fer pel·lícules, va fer musicals de Hollywood, va anar molt bé, el fill de Canet de Mar, en Jordi Ventura, la seva filla va ser la noia del Parxís, aquest grup tan important mundial, el grup de Parxís de Canet, d'Espanya, d'Europa, del món, i tot això és sempre destacar bé, a lluitar bé, a estar bé, a viure bé i moltes coses. És això, volem dir. I sempre diré, el futur de Canet, el futur nostre, el futur de qualitat, el futur del futbol, el futur del bàsquet, el futur del futbol sala, que estem fent un bon treball. Aquesta temporada Canet Futbol Sala jugarà a segona divisió nacional espanyola. Això vol dir molt. Jugarem Illes de Mallorca, irem a Mallorca, irem a València, irem a Ibiza, irem a Formentera, irem tots els puestos, perquè la base de tot és la comunicació i la base de tot és la qualitat que tenen aquests jugadors. Són canetens, són gent que juguen, disfruten, que passen pipa, i ara que estan jugant al pavelló de Pineda de Mar, al Canet, a Leví, per pujar preferent, que espero a l'equip d'Endirat que siguin campions. I tot això és molt històric, perquè jo que estic fent un treball bé, perfecte, i per donar gran esperança Canet de Mar, bars, restaurants, botigues, tot, és la base. Vine al mercat de Canet, disfruta, ves al futbol, ves al bàsquet, ves al futbol sala, ves al pavelló, ves al Club Tenis Canet des de 1971 que està fundat. I tot això és la base de la comunicació, que jo sé tantes coses d'aquest món, perquè jo he viscut moltes coses. He treballat, disfrutat, i soc treballador de l'Ajuntament, i estic supercontent, soc funcionari, treballo, me passo pipa, com meus companys de l'Ajuntament de Canet, que és molt important donar aquest sabor, dona goig, treballar i disfrutar la vida esportiva. La canalla, els nens, les nenes, els joves, les persones grans, els avis, i tot això és molt important. La comunicació i ser més fàcil aquests nois, aquestes noies, aquests entrenadors, aquesta goig, que dona goig per tenir un bon treball i per disfrutar la vida. És això, amics meus, disfrutar la vida. Avui estem en aquest moment a la plaça Mercat. Fa molts segles, anys, la plaça Mercat que està fet, que tenim la plaça Mercat, aquí hi havia 4 casetes abans, i aquest temps va ser molt important. Va haver Can Jover treballaven amb el pare, la meva mare i amics meus coneguts. Eren 5.000 o 4.000 persones que treballaven. Temps, glòria d'aquest poble. Can Jover, Pulligan,
t'estira a punt, tenim de tot, tenim els comedians, tenim la trinca, tenim gent important, en Xavi Sardà viu a Canet, diferents persones del món de la comunicació que viuen a Canet, que es passen el temps a vacances a Canet de Mar. És una població quasi 15.000 habitants, una població molt maca, una població preciós. Vine i viure i vine a l'estiu, te passaràs pipa. I coneixereu gent molt maca, és molt important. Moltes gràcies a tots i a totes. Fins a la propera setmana comunicarem tot i més a l'esport canetenc, les entrevistes que han fet la categoria d'Andina, que juga a l'Evia mateix, jugarem a Pineda, estan jugant mateix el partit, ja direm avui o demà el resultat, si hem pujat o com ha quedat el partit, i tot això és de base donar una gran família i explicant cada història, cada partit i cada il·lusió de cada dia. Una abraçada fins a la propera setmana, amics. Adéu.